Ara fa poc més d'un any d'aquestes imatges que feien la volta al món, l'abraçada d'aquest ximpancé a Jane Goodall descriu la feina que fa des de fa més de 50 anys. Gràcies a ella hem pogut saber com es comporten aquests animals que massa sovint han estat perseguits i han vist perillar el seu hàbitat. Amb 80 anys, Goodall continua treballant i viatjant i aquests dies és a Barcelona per participar en una vetllada benèfica organitzada justament per l'institut que porta el seu nom. Benvinguda, senyora Goodall. Gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Thank you. Explica'm. Gràcies. Com recorda el moment d'aquesta abraçada que estàvem veient? Em sembla que va ser un dels moments més meravellosos que jo he viscut personalment, perquè mai no havia conegut la Bunda. Va ser el primer dia, va ser la primera vegada que la vaig conèixer. I en el vaixell estava intentant assegurar-me que tot aniria bé, que tot... Ella estava molt nerviosa, molt neguitosa, i això és el que va passar quan vam arribar. Hi va haver feeling d'entrada, no? I tant, i tant. Estàvem plorant tots. Vostè fa més de 50 anys que investiga i té cura dels ximpancers. És molt important continuar-hi treballant. Per què? És que són molt més com nosaltres, molt més que qualsevol altra criatura viva. Ens ajuda a entendre que nosaltres formem part tots d'aquest regne animal. Els éssers humans no som res diferent, com solíem pensar potser abans. I com més sabem d'aquests ximpancers que són fantàstics, com viuen, com es comporten, les seves diferents personalitats, les seves històries de la seva vida, així entenem una mica més com som nosaltres. Evidentment que som diferents dels ximpancers, no? I penso que la diferència principal és el desenvolupament de l'intel·lecte, que ha estat explosiu. I aquí estem, espècies amb un intel·lectual, nosaltres, destruint el planeta. I pel que fa als sentiments dels ximpancers, com són els seus sentiments? Els ha arribat a entendre? No, però vaja, són com els nostres, eh? Es poden sentir contents, tristos, estan deprimits, de vegades s'enfaden. Com nosaltres, igual que nosaltres. Vostè va voler-se dedicar als animals de l'Àfrica ja de molt petita. Què és el que la va cridar a fer-ho, justament? Jo volia estar amb ells, jo volia estudiar-los, volia ser naturalista, jo. Volia escriure llibres sobre ells. I vaig llegir un llibre quan tenia 10 anys, i llavors vaig llegir Tarzan, Tarzan dels simis. Això és el que em va impulsar. I ara, avui, a un nen que es volgués dedicar a la feina que ha fet vostè, què li diria? Jo li diria a aquesta criatura el que la meva mare em solia dir. Quan jo volia anar a Àfrica, fa 70 anys ja, la gent se m'enreia a la cara. Com s'ha tacut? Si no tenim diners, com anar a l'Àfrica? Àfrica està llunyíssim i jo era tan petita. Però la meva mare em va dir, si tu vols aconseguir alguna cosa, has de treballar molt, molt dur, aprofitar qualsevol oportunitat i no abandonis mai. I això és el que jo li diria a un nen que em vingués avui dia. Durant tots aquests anys, 50 anys treballant amb ximpancers, què és el que més l'ha indignat? M'estic referint, per exemple, a la caça furtiva il·legal que continua sent una realitat, per exemple, al Congo. Com es pot lluitar contra això? Hem de combatre-ho de diferents maneres. En primer lloc, intentem treballar en l'esfera política, parlem amb els governs, etc. Una cosa que realment és molt important és la formació, l'educació. Hi ha moltes persones que no entenen, no ho saben. Nosaltres tenim un santuari on hi ha la Bunda, precisament, on hi era, i la gent ve, i ve els ximpancers allà, els locals, la gent de la zona, i ens diuen, mai més no menjarem. Serem ximpancer. Un cop ho veuen, un cop ho saben. I llavors fem pressió, també hem d'acabar amb les tales il·legals, hem d'acabar i treballar amb els grans empresaris de les grans corporacions. Has de batallar diferents fronts, diguem-ne. No ho pots fer sol, però intentem col·laborar amb la majoria de gent possible. I per part dels governs troben receptivitat? Són receptius? Depèn. De vegades hi ha potser un representant del govern que et diu que sí, et somriu molt amablement, però després no fa res. Potser ell mateix s'està beneficiant de la caça furtiva. Qui sap, és una mica hipòcrita en aquest sentit d'aquest món. Però hi ha persones que sí que realment ho creuen i que de debò intenten marcar una diferència. El problema és que a la política arreu del món els polítics van i venen. És un cicle i potser una persona que té una ètica, una moral
molt bona, al cap de dos dies ja no hi és, ha desaparegut. I la qüestió és no abandonar, com deia sempre la meva mare. No abandonis, no abandonis i esperar a la gent jove que treballem amb ells ara arreu del món, que amb el nostre programa que es diu Roots and Shoots, Arrels i Plançons, ells seran els propers polítics, els propers advocats, pares, mares, mestres. Hem de treballar amb ells. I aquests joves estan suficientment motivats? No tots, esclar. La meva raó per tenir esperança és que aquest programa per la joventut ja està present en 136 països, en 150.000 grups en actiu, i tots més o menys estan vinculats d'alguna manera a l'Institut Jane Goodall. I allà on vaig hi ha gent jove que vol explicar què estan fent ells amb l'Institut per millorar el món, per la gent, per la gent del futur. I aquests projectes són tan inspiradors, realment ja estan canviant les coses. I quan arribin al poder, aquests nens, doncs jo crec que aquesta motivació arribarà també a la seva edat adulta. Cada cop tenim notícies de que es rescaten més ximpancers petits, orfes. Qui i com s'encarrega després de portar-los en els centres de rehabilitació? És l'Institut Jane Goodall, que té seu en diferents països africans, però és el govern qui els ha de confiscar, diguem-ne, i hi ha molts llocs on poden anar a parar. Van, en primer lloc, al santuari més proper que s'ha creat per ells, pels ximpanzés orfes. El més gran és el de Chimpunga, que és d'on va sortir la Bunda, i aquest el gestiona dues persones d'Espanya, precisament, la Rebeca i en Fernando. I després hi ha un altre programa al Senegal, és on hi ha més ximpancers en llibertat, i això ho porta tot l'Institut Jane Goodall a Espanya. I en aquests centres de rehabilitació, exactament què s'hi fan al seu dia a dia? Bé, el que s'ha de fer és... Tens un bebè, un orfe traumatitzat que ha perdut la mare, normalment estan lesionats, tenen una malaltia, la Rebeca és veterinària, per tant comencen per curar-los, han d'assegurar-los que estan bé, han de tenir contacte amb els seus cuidadors i cuidadores i llavors se'ls presenten altres ximpanzers de la mateixa edat, si és possible. Alguns els adopta una femella adulta, tenim una mena de tipologia de mares, a vegades són femelles embarassades que s'ocupen d'aquests orfes. El que anomenaríem aquestes mares substitutes. Com són aquestes mares substitutes? Són molt amables, molt carinyoses, protectores, i li donen al bebè el que necessita, la seguretat que necessita, la necessitat desesperadament aquest contacte. Si no tinguéssim aquesta mare substituta, el mediador sempre va amb el ximpanzé a coll, si no hi hagués aquestes mares. Clar, és maco pensar que també els ximpanzés poden sentir aquests sentiments quan no són i no es tracta de mares biològiques, sinó que serien mares adoptives. Sí, és exactament el mateix, i el mateix ens passa a nosaltres, als humans. Els nens petits de vegades són adoptats i la mare adoptiva a vegades potser els tracta d'una manera diferent, però se suposa que pots arribar a curar una mica les seves ferides, però els humans, els ximpanzés, els elefants, qui sigui, tots som iguals. I el seu dia a dia, com és avui? Què fa durant una jornada laboral, Jane Goodall? Solia ser, doncs, aixecar-me d'hora, anar-me'n al bosc i passar-me el dia sola. Jo era el paradís, era la meravella. Però ara em llevo, me'n vaig a una entrevista, com és el cas ara mateix, o haig de fer una xerrada, o m'haig de trobar amb un empresari, empresària, polític... La majoria de temps me'l passo en un hotel, però aquí a Espanya tinc amics, i això és una sort, és diferent. I agafo un altre avió, i me'n vaig a un altre país, i torno a començar la roda 300 dies a l'any. I sempre acompanyada de Mr. H. El pot ensenyar als nostres espectadors? Sí, el senyor H. me'l va regalar un home que es va quedar sec i que després va passar a fer de mag. Però bé, pensant que era impossible, però va intentar. Els nens no saben què és sec, i és una de les persones que inspira. Fa de mag, i per tant això em dona a mi esperança. Persones que han passat amb un problema, un trauma terrible, i que no abandonen, no tiren la tovallola. És un mag, ara fabulós. Però també fa senderisme, alpinisme, parapet,
gent. I ell es diu Gary Hunt, i de Hunt, el seu cognom, el dic senyor H. I ja fa 26 anys que el tinc. Per tant, suposo que també assistirà, òbviament, a l'acte que es viu aquest vespre en l'Institut Jane Goodall d'Espanya, amb motiu del seu 80 aniversari. Sí. Will be with me. I tant, que m'acompanyarà. I tant. Què sent davant de l'acte d'homenatge d'aquesta nit? Well, I think it's going to be exciting. Em sembla que serà molt interessant. Ahir vaig arribar molt tard al vespre, per tant, encara no m'han explicat exactament de què anirà, però pel que he sentit ja fins ara em sembla que tindrà molt de sentit per l'Institut Jane Goodall d'Espanya i anirem construint aquest llegat a Espanya pel que a nosaltres ens interessa. Ara estàvem veient aquestes imatges i un es planteja què podem fer cadascun de nosaltres per ajudar justament a la seva tasca. Ens agradaria que la gent s'apuntés a l'Institut Jane Goodall a Espanya. De vegades es pot fer donant temps, donant voluntariat, donant esforç, a vegades donant diners, que evidentment sempre són necessaris, de vegades donar la seva destresa, la seva saviesa i ajudar-nos amb els grups que tenim d'arrels i plançons, parlant-ne, difonent aquests missatges. Han percebut que potser en moments de crisi econòmica com és aquest que estem vivint, les ajudes, les donacions van a menys i, per tant, ho estan passant pitjor actualment? Tenim 28 instituts d'aquests arreu del món i de vegades sí que es fa difícil la cosa, però em sembla que el gran avantatge per nosaltres és que treballem per ajudar els ximpanzés orfes, fem recerca, treballem per millorar les vides dels pobres que envolten aquests boscos i, per tant, ells també ens ajuden a la seva manera. Treballem amb nens, amb les properes futures generacions, de manera que hi ha molts diferents aspectes i, per tant, ens poden ajudar de maneres molt diferents. I com es planteja el futur Jane Goodall? Hi ha pensat? Ha pensat, per exemple, en la possibilitat de retirar-se? O això no entra en els seus plans? I can't. No puc. Si és que no puc. Està atrapada. Exacte, no puc, estic ben atrapada. Perquè com que el que faig, a més té èxit, si no anés bé, doncs plegaria demà mateix. Quin ha estat el moment més especial en el llarg de la seva trajectòria professional, Jane? Seria molt difícil respondre a aquesta pregunta. Són 80 anys. Com puc escollir un moment? La primera vegada que vaig veure un ximpanzé em va semblar fascinant. També quan una femella que tenia por de mi va permetre que jo agafés la seva cria, vaig aconseguir la seva confiança. Va ser fantàstic veure els primers bessons, com van néixer, tenir els meus propis fills. També va ser una experiència com a dona fantàstica. Em sembla que... El meu llibre, quan va publicar-se, també va ser un moment emotiu. No m'estranya que això l'enganxi, perquè també, tal com ho explica, ens enganxa a nosaltres, que possiblement ho vivim més des de la distància. Però el futur de la natura i de les espècies, com el veu Jane Goodall? Si no canviem les nostres actituds, doncs la cosa no pinta bé. La gent cada vegada és més conscient d'aquests problemes, el canvi climàtic, la contaminació de l'aire, del mar... Se n'estan fent més conscients, però en canvi no canviem la nostra conducta. Per què? Si mirem què està passant arreu del món, és realment per posar-se pessimista. La gent està molt trista, molt desesperada. Nosaltres tenim un programa per la joventut, però que en realitat és per tots, seria per tots nosaltres. I és que cada dia que vivim, ja deixem una empremta i fem un impacte en el planeta i hem de decidir quina mena d'empremta volem deixar-hi. I una vegada la gent comenci a arremangar-se i posar-se a treballar per canviar aquest impacte, no podran impactar tot el món, esclar que no, però pots marcar una diferència aquí amb diners o arremangant-te i fent una tasca netejant un riu o que faci falta construir un refugi per a animals abandonats, què sé jo. Una vegada comences a fer aquestes accions, ja deixes de sentir-te desesperat, perquè això ens està portant a una apatia. Jo no sé si tenim gaire temps. Jo crec que hem d'actuar ja. Ràpidament, i tant que sí, perquè és important el que fem des que ens llevem fins que ens anem a dormir. Ha estat un plaer conèixer-la, Jane. Moltíssimes gràcies per ser avui als matins a TV3. Que vagi molt bé, com no, l'acte d'aquesta nit, 80 aniversari de Jane Goodall a l'institut que porta el seu nom aquí a Espanya. Gràcies, repeteixo. Nosaltres fem 2 minuts de publicitat i continuem. Fins ara.